Avui és un dia molt especial a Ràdio Televisió Cardedeu perquè ens visita una persona molt especial. Molt especial perquè durant molts anys ha estat el president del nostre país i això en una televisió com la nostra, la veritat és que és tot un honor rebre la visita del president o expresident, com vulgueu, Jordi Pujol. Senyor Pujol, molt bona nit i moltes gràcies per seguir. Bé, gràcies a vosaltres per convidar-me. El senyor Pujol ha vingut a Cardedeu a presentar el seu llibre de memòries, la primera part d'aquesta trilogia, Memòries de Jordi Pujol, 1930-1980. En primer lloc, qui vulgui conèixer Jordi Pujol, aquesta trilogia podem dir que és l'obra definitiva? No. No, però, és a dir, es poden afegir coses. Vull dir, no la meva vida, la vida teva, la vida... Bueno, tu no, perquè ets molt jove. Però qualsevol vida, home que tingui una mica d'edat i s'ha d'explicar tot el que ha fet, el que li ha passat, i els seus èxits, els seus fracassos, els seus propòsits, els seus somnis, les seves decepcions durant els primers 50 anys de la seva vida, segurament qualsevol persona necessita més de 400 pàgines, no? Per tant, jo aquí podria anar afegint moltes coses, no? Ara, de tota manera, lo fonamental hi és, i de cara a saber qui sóc, el que els interessi saber qui és aquest en Pujol, doncs, ho trobaràs. Jo, l'elogi més gran que em fan d'aquest llibre, hi ha gent que el critica, però hi ha molta gent que l'elogia. Entre els que l'elogien, el que em fan més goig són aquells que diuen, escolta, Pujol, he llegit el teu llibre, ah, sí. I què? Doncs mira, ets tu. Doncs, o sigui, els que vulguin saber qui és en Jordi Pujol, home, no fins a l'últim detall, no furgant fins al final, però els vulguin saber qui és en Jordi Pujol, que llegeixin el llibre, que el comprin, i que el llegeixin. Molt bé, nosaltres aquí... Si els interessa saber això, esclar. A la televisió de Cardedeu, doncs, hem pensat bé. És un honor tenir el Jordi Pujol aquí, ja ho hem dit. Té moltíssimes coses per explicar, amb això que dèiem, 400 pàgines segur que no en té prou i amb mitja horeta tampoc, però nosaltres, a més de, doncs, de parlar d'alguns dels temes que habitualment es poden parlar amb Jordi Pujol, que són molts, volíem saber què volen saber els cardedeuencs de Jordi Pujol, fer-ho una mica més personalitzat. Per tant, què hem fet? Hem sortit al carrer i li hem donat a la gent de Cardedeu l'oportunitat de preguntar directament a Jordi Pujol alguna cosa que l'inquietés. De seguida en veurem els resultats, tindrem un primer bloc de preguntes, que en aquest cas serà de la gent més jove, a veure, que segurament, doncs, els que veurem no havien nascut quan vostè ja era president, però que clar, tot i ser joves, és la figura de Jordi Pujol la coneix tothom, els més petits també. I, doncs, els més petits no. Els que tenen 6 anys ja no el coneixen. Els que en tenen 11, 12, 10, aquests potser sí. Doncs per aquí em sembla que estem una mica, potser una mica més enllà, d'aquest primer grup de cardedeuencs més joves, que volen saber algunes coses de Jordi Pujol i, evidentment, són els temes, podríem dir, que més propers tenen ells mateixos. Escoltem-los. De petit, què volies ser? Quan eres petit, treies bones notes. Quina música t'agrada més? Com vas decidir ser polític? Bé. Veiem, la primera era... Les notes. Què volia ser? O què volia ser de petit? Bé, tot el petit ha volgut ser alguna cosa estrambòtica de vegades, oi? Sí. Però no, després vaig voler ser metge. El que passa és que vaig adonar que jo no era un home adequat per ser metge, no? I per tant no n'he fet. Però vaig estudiar la carrera, vaig acabar, soc metge. L'altre em preguntava si treia bones notes. Sí, de petit. Com era el Jordi Pujol? Bones notes, molt bones notes. Vaig treure molt bones notes fins que vaig acabar el batxillerat, molt bones. En canvi, després, quan vaig anar a la universitat, com que de seguida em vaig adonar que m'havia equivocat de carrera, doncs vaig seguir-la fent, la vaig fer, la vaig treure relativament bé, o bé, però ja no vaig treure molt bones notes perquè ja no estava tan interessat. I perquè, a més, aleshores em vaig començar a preocupar d'altres coses que no eren l'estudi. Anava a dir que la universitat ja devia estar pensant en altres coses, i llegia moltíssim, però no llibres de medicina. Home, també, la prova és que provava els cursos, però no era la meva passió. I quin va ser el punt? Suposo que la cosa devia anar per aquí. Quin va ser el punt aquell de dir, jo vull dedicar-me al país, vull dedicar-me a la política? Això és de molt aviat, als 16 anys. Bé, de fet, jo sempre he viscut en un ambient catalanista, en un ambient demòcrata, però sobretot en un ambient catalanista, no?
i d'estimació pel país. Per tant, sempre m'he sentit cridat, això. Ara hi ha un moment que ja això agafa cos, i és quan tinc 16 anys. De fet, quan acabo els estudis de batxillerat, que tenia 15, 16 anys tenia, que vaig de fer, i aleshores ja em començo a embrancar. I aquesta edat, que hem vist un noi d'una edat similar que preguntava per la música que li agrada a Jordi Pujol. Sí, jo sempre he reconegut que no soc molt home. És a dir, m'agrada la música i quan m'agrada la música més clàssica, no? Vull dir, no soc un modern en aquest sentit. Home, tampoc no és veritat. Per exemple, a mi agraden molts músics que ara també la gent jove doncs, no els ha d'interessar gent, que eren els Beatles. Però jo m'acabo amb els Beatles, jo m'aturo amb els Beatles. Vull dir, el que ve després dels Beatles, jo ja no hi entro gaire. Home, amb els Beatles ja té molt de fet, per això, eh? Fins als Beatles hi arribo i em goig. Ja és molt, doncs diguéssim. Doncs Déu-n'hi-do, celebro. Déu-n'hi-do. Una altra part d'aquest bloc d'enquestes que hem fet per saber què vol saber la gent de Cardedeu, parla ja directament de l'herència política, podríem dir, de la presumpta o possible herència política de Jordi Pujol. Hi ha gent que està interessada en saber si això es segueix transmetent de pares a fills. El fill ja ho sabem que sí, però si es pot seguir transmetent en el futur el tema de la política. Escoltem un altre bloc de preguntes. Vaig estar molt contenta tots els anys que va actuar doncs, de molt honorable president de Catalunya i que el trobem molt a faltar i que m'agradaria molt que algú de la seva família pogués continuar. Si els teus nens fossin polítics, t'agradaria que fossin? Si el seu fill seria tan bon polític com ell i si va per el camí de la política. Doncs això, herència política. Com ho tenim, aquest tema? Bé, jo tinc 7 fills, i tots 7 són catalanistes, i tots 7 són convergents, o sigui que per aquí... Això ja està encarat, això. Nacionalistes, patriotes, convergents, demòcrates, i il·lusionats pel país. Ara, que s'hagi dedicat a la política, en fi, la seva vida, l'originalitat cap a la política, n'hi ha un, que és l'Oriol, no? Els altres, doncs... I puc comptar sempre que cal, en fi, pateixen amb mi, estan contents amb mi, i amb la seva mare, evidentment, és de la mateixa corda, però no es dediquen a la política.